una compareixença que havíem demanat el portaveu adjunt Enric Morera sobre l'ús que fa la senyora Gotzone Mora del cotxe oficial, o recursos públics, no posa cotxe oficial, però havíem demanat la compareixença del conseller d'Immigració per a que explicara quin era el criteri per el qual els fons públics de la conselleria s'utilitzaven per a finalitats privades, com és anar a un programa de la COPE. Això del programa de la COPE ja ho ha fet Gisquió, però en concret la compareixença deia això, que quin era... per a dar compte dels usos dels recursos públics amb finalitats privades que fa la secretària autonòmica d'Immigració, Gotzone Mora. Han rebutjat, el PP s'ha oposat a aquesta compareixença, a la qual nosaltres, evidentment, el que li hem dit és que sabem que el Partit Popular té dificultats a vegades, i més en les notícies que han aparegut avui, per a distingir el que són els diners de l'erari públic i el que són els diners particulars, ja siguin del partit, que no s'han de... Això no s'ha de barrejar mai, són com dos rius que tenen que anar sempre en paral·lel perquè no se troben mai. El Partit Popular veu que això no ho té clar, i més en les notícies que apareixen avui de finançament d'aixes campanyes electorals que els han portat a la victòria i que, des de luego, és molt més fàcil guanyar eleccions, des de luego, si tens a companyies constructores que te financien la campanya que si no. En això suposo que estarem tots d'acord. Bé, doncs els hem dit que encara que tenen aquesta dificultat per a deslligar el que és l'erari públic dels diners particulars, que nosaltres tenim dret a preguntar i a que el conseller comparega i ens doni una resposta de per què aquesta senyora, la senyora Mora, pot anar en el cotxe oficial i utilitzar-lo per als seus fins particulars. I el PP s'ha negat a que se substancie aquesta compareixença, amb la qual jo tampoc s'ha de ser un molt adivino per a saber al final si la compareixença es farà o no. I respecte de la senyora Mora no tinc molt que dir, de la seva trajectòria política no me pareix que n'hi hagi res destacable, i l'altre dia la vaig conèixer en la universitat, en l'acte d'inauguració del curs acadèmic, i l'únic que me va servir conèixer-la és per a donar-me compte que és una maleducada, però tampoc tinc molt més que dir sobre aquesta senyora. Ens interessen més els diners públics en què se gasten, més que l'activitat d'aquesta senyora em sembla molt respectable tot el que fa. Teniu alguna qüestió, alguna pregunta? Sí, ja ha fet al·lusió, però pot valorar l'informe policial que diu que 6 constructores van financiar el PP valenciano a través de la red Gürtel, per favor? L'informe jo no l'he llegit, la informació, jo puc valorar la informació, l'informe no, i a més tampoc valoraré informes policials, i això que ja tinc carnet per identificar-me. En fi, és una cosa que nosaltres portem dient ja fa temps, la pròpia acusació popular en el tema del cas Gürtel, que se du al TSJ, també ho havia dit, que darrere dels tratges de camps n'hi havia molt més que els tratges de camps, i de Costa i de Betoret, però dic camps perquè, en fi, per no allargar-me. Aleshores, nosaltres sempre hem dit que això era la punta de l'iceberg i que darrere d'això n'hi havia una presumpta trama de financiació il·legal del Partit Popular. I a més, fins i tot, jo crec que alguna vegada he explicat com se li dona aparença de legalitat a això, i és que jo a tu t'encarrego una cosa que no te pague, però te pague l'IVA i tu me fas una factura, amb la qual ahí queda tot en una aparença de legalitat, però el pagament se produeix després en l'adjudicació que jo te faig a tu d'un tema públic que tu, a més, me carregues més de lo que costa o fins i tot ni ho fas, perquè, un exemple palmari d'això va ser la pregunta oral que li vaig formular al conseller García Antón, que en pau descanse, que ell va reconèixer que Orange Market havia cobrat per una maqueta i uns vídeos d'una promoció que no havia fet, és a dir, que ells van cobrar i no havien fet la faena. Doncs així es cobren faenes que sí que se fan per al partit, en aquest cas el Partit Popular. I així és l'única manera que tot té sentit. Perquè, clar, evidentment, el dels tratges de camps no té molt de sentit si no és enmarcat en aquesta trama, i ahí és on totes les peces s'encaixen. Perquè ningú dona duros a 4 pessetes ni tratges si no és per res. I, evidentment, la contraprestació dels tratges és simplement l'atenció que se té amb el màxim mandatari i alguns màxims mandataris també del Partit Popular. El que és la contraprestació de veritat està en treballs que se fan al Partit Popular, a canvi d'adjudicacions de faenes que després no se fan.
I si algú vol un exemple palmari d'això, ja dic, en el ple on García Antón contesta a una pregunta d'esta diputada, se veu clarament on reconeix que van pagar l'administració pública a Orange Market per un treball a Baersa que mai se va fer. Així funciona això. I això, evidentment, aquesta informació que he dit dels informes policials, el que venen a avalar és a la història completa que tot el món veu, i els ciutadans, tu els preguntes pel carrer i ho tenen claríssim, el que ha passat així, menys el senyor de la Rúa, que arxiva en un sobreseïment lliure un cas que ja de per si venia coix, perquè ja el tema del finançament il·legal presumpte del Partit Popular s'havia deixat fora de la causa i és evident que cada vegada és més escandalosa l'actuació judicial en aquest cas i la falta d'imparcialitat que té que tindre tot tribunal, però un tribunal com el Tribunal Superior de Justícia, la Sala Civil i Penal, ha de tindre-lo més encara.